El consum de productes ecològics ha crescut exponencialment durant els darrers anys. Tot i així, només un 5% dels catalans consumeixen producte ecològic de manera diària. Des de l'Ajuntament de Cardedeu, l'aposta és clara: consum ecològic i de proximitat. D'aquesta manera ja s'han dut a terme iniciatives com l'organització del mercat de pagès a plaça que es celebra cada dissabte. Continuant amb aquesta tasca, l'Ajuntament de Cardedeu ha presentat un catàleg de productors i elaboradors locals per difondre i donar a conèixer a la població les iniciatives agroecològiques del municipi. Aquesta setmana també s'ha posat en marxa l'Ecotargeta, la primera iniciativa per promoure la compra d'aliments locals i ecològics als comerços del poble i també als propis productors. Hem tret una Ecotargeta que és amb l'objectiu que cada consumidor que vingui a comprar al mercat de pagès se li segellarà a partir de 10 euros de compra i després però ha de complementar fins a 10 compres amb els comerços que tinguin productes de proximitat del nostre territori. Les persones que compleixin aquesta ecotargeta, a banda de tenir una bossa sostenible de cotó, en el que parla de jo menjo ecològic i de qualitat, no? Promovent el consum sostenible i de proximitat, a banda poden obtenir premis fins a 150 entrades del Centre Cultural de Cardedeu, no? Des de la Regidoria de Cultura, temes de merchandatge, no? De tasses, que també promouen el mateix eslògan, no? De jo menjo productes de qualitat. D'una banda, es pretén potenciar l'oferta entre productors i comerciants i, de l'altra, fomentar la demanda perquè la ciutadania consumeixi habitualment ecològic i de proximitat. El sistema, a més, afavoreix la rotació en la compra d'aliments, de manera que tots els establiments que aposten pels aliments ecològics se'n vegin beneficiats. Sí, penso que està molt bé, que espero que generalitzi el consum de productes locals i ecològics, que el faci més extensiu a tothom, i crec que ens interessa a nosaltres com a productors i a tots els comerços de Cardedeu. Vull dir que esperem que tingui molt èxit. De fet, la setmana passada vam estar repartint targetes i la gent estava molt contenta, va anar molt bé, així que, no sé, estem animats. Nosaltres creiem que donarà una circulació de gent i donarà a conèixer espais com el nostre, o sigui que d'alguna manera uns alimentarem els altres i entre tots sortirem guanyant. De fet, sumarem, és el que creiem, per això suposo que es fa, i nosaltres ja estem a favor. I també esperem que la gent hi estigui d'acord, perquè de fet, si tu creus en una cosa, doncs vas a un restaurant i llavors vas al pagès i llavors vas a la botiga, és tot el mateix sentit al final. Així doncs, els esforços per part de la Regidoria de Desenvolupament Econòmic van adreçats al foment del producte ecològic i recolzament als productors locals. Caldrà veure doncs si aquestes iniciatives aconsegueixen instaurar en els nostres hàbits alimentaris un consum cada vegada més responsable.